Molt bona tarda a tothom. Què tal l'exposició? Bé, us ha semblat així interessant? Fet com ganes de pensar. I després del taller? Vale. Sí? És divertit, no? Bueno, qui ha dit bueno? Bueno més o menys. Per què? No sé, era molt... Fàcil o... No, fàcil no, però pensar repetitiu. Ah, repetitiu, vale. Això és important, aquests comentaris són molt valiosos. Doncs, avui és un intensiu aquí a Fundesplai. Una molt bona coincidència que ha passat avui, perquè feia temps que volíem parlar d'aquest tema, parlar del que és la dieta planetària i volíem parlar del paper de la gastronomia i volíem comptar amb la Cristina per fer aquesta xerrada, la Cristina Vialler, que ens acompanya avui, que és cuinera com vosaltres, bueno, que estan al camí d'això, però també és nutricionista, dietista nutricionista i a més de fer consultes privades també fa assessorament i també fa molts tallers per empreses, per entitats, per ajuntaments i també amb aquesta perspectiva també medioambiental, no? Quan parlem d'alimentació saludable, ell és especialista en cuina sana i en educació nutricional, però també amb aquesta perspectiva i pensar, ostres, seria super si poguéssim comptar amb la Cristina i coincidentment vosaltres veniu a l'Expo. Doncs hem pensat, mira, aquests alumnes i alumnes de l'Escola d'Hostaleria d'Osona els invitem, perquè ja teníem muntat aquest lloc, aquesta ponència i fem un intensiu, exposició, taller i xerrada. I volíem una persona que també fos de cuina i no una cosa super teòrica de la universitat. Bueno, en fi, volíem alguna persona que sapigués exactament el que és estar en una cuina i poder parlar també de l'important que és que ens alimentem i cuinem d'una manera que sigui bona per a la nostra salut, però també bona per a la salut del planeta, no? D'això es tracta. I tot això que us estic dient potser us sona molt perquè acabeu de venir de l'Expo. Només dir-vos que aquesta conferència que estem fent avui fa part d'un paraigües més gran, d'un cicle de conferències que nosaltres fem dins d'un projecte europeu que es diu Eat Life, que està dins d'un programa europeu que es diu LIFE i que té com a objectiu assolir els grans objectius de fet del que és el Pacte Verd Europeu, que potser ja heu sentit parlar, i l'estratègia de la granja a la taula, que són, tinc aquí a la meva superxuleta perquè són molts objectius, però hem agafat els 3 més importants: reduir la petjada de carboni associada a la producció d'aliments, assegurar la disponibilitat d'aliments per a tothom i, o sigui, en definitiva, garantir un sistema alimentari que sigui més saludable, més just i més sostenible. Només us dic, faig aquest petit parèntesi perquè veieu que tot això està lligat. Vosaltres sortiu d'una exposició que parla d'aquests temes, nosaltres estem fent una conferència avui que també està dins d'aquesta gran temàtica perquè nosaltres a Fundesplai treballem per això, o sigui, nosaltres treballem per conscienciar les persones d'aquests grans reptes que tenim amb el nostre sistema alimentari global en aquest actual context d'emergència climàtica. Tot està connectat i d'això parlarem avui, doncs dono pas a la presentació de la Cristina, espero que gaudiu molt. I una cosa important és que no marxeu sense posar la vostra firma aquí, després us aniré passant i veureu que hi ha alguns, la Dina m'havia dit que alguns no havien vingut avui, no passa res, i si el vostre nom no és aquí, perquè aquest llistat ha tingut un petit canvi al final, podeu escriure aquí al final, no passa res, i aquí hi ha el QR amb el formulari d'avaluació, que és superimportant que vosaltres després, quan estigueu firmant,
signant podeu ja agafar el QR i deixar el vostre mòbil, després abans de marxar d'agafar l'autobús, que si us plau doneu la vostra opinió. Després jo també projectaré a la pantalla, així que ningú surti sense dir la seva. Vale, moltes gràcies. Molt bé, doncs anem a començar. Si us sembla, primer de tot em presento, tot i que la Bàrbara ha fet un petit resum. Jo soc dietista nutricionista. Un cop acabada la carrera em vaig posar a treballar i al cap d'uns anys vaig fer una formació de cuina a l'Escola d'Hostaleria Hoffman de Barcelona i vaig complementar aquesta formació de dietista nutricionista. Mentre estava treballant doncs anava fent aquesta formació i a partir d'aquí la meva feina sobretot la vaig centrar en el que seria l'educació nutricional. Em dedico molt a fer tallers, conferències, xerrades i intento sempre que puc combinar la part nutricional i després la gastronòmica amb una petita demostració culinària. Sobretot faig molta cosa a escoles, per pares, per mares i també per alumnes, tant per nens petits com per més grans, i després també faig tallers i xerrades per alguna empresa, entitat que m'ho demana. I d'altra banda també passo consulta i faig assessorament nutricional a nivell privat, també a nivell d'alimentació saludable, però també a nivell d'alguna patologia. Doncs dit això, anem a començar el que seria l'exposició. L'he dividida en 4 punts. Primer veurem una mica de dades que penso que són molt interessants i que ens permetran introduir aquesta temàtica. Després parlarem breument de què és la dieta planetària. Hi havia una part de l'exposició que la citava, però bé, sé que hi ha moltes parts de l'exposició i jo em centraré a dir les característiques més importants. Després, quin paper té l'hostaleria per poder apropar-nos cap a aquesta dieta planetària, quines accions podem dur a terme. I finalment us ensenyaré alguns recursos interessants que penso que són molt interessants i van enllaçats amb el que anirem explicant avui. Doncs una miqueta de dades. Primer de tot, aquesta xifra molt impactant i molt important, que és que una tercera part dels aliments que es produeixen són malbaratats. És una dada que fa pensar, no? És un percentatge realment molt, molt elevat del producte que acabem llançant i que no li acabem donant ús. I concretament veiem que de tot aquest malbaratament que tenim, concretament un 12% ve de l'hostaleria. Aquesta dada l'he tret d'aquesta guia, si no la coneixeu us la recomano, la trobo molt interessant. Realment penseu que és un percentatge molt alt, un 12%? No és tan alt, realment no xoca per ser un percentatge molt alt, així com veiem a les llars, un 58%, Déu-n'hi-do. No és tan alt, però també és rellevant, no perquè sigui un 12 només no li donem importància, és important i podem fer realment moltíssimes accions per reduir aquest malbaratament alimentari. I una dada molt important enllaçada amb la nutrició, que és la ingesta de carn. Crec que tots ho tenim molt present avui en dia, que el consum de carn, tant blanca com vermella, com també la carn ultraprocessada, l'estem ingerint amb una quantitat excessiva. Crec que això tots s'està parlant tant que ho tenim molt clar. Ostres, hem de reduir el consum de carn, hem de reduir el consum de carn. Fixeu-vos-hi, la recomanació és de 500 grams a la setmana, però quina quantitat estem fent? Doncs estem prenent 879. Falta poc per arribar al doble. No podem dir el doble, però Déu-n'hi-do la quantitat de carn que estem ingerint, i les recomanacions de salut ens estan dient que l'hem de disminuir i reduir. Per tant, aquest és un punt realment molt important i que ens ha de fer pensar en com estem menjant, d'on venim i cap on hem d'anar, com hem de modificar aquests hàbits alimentaris, concretament amb el que seria la ració de carn. Molt bé, dites aquestes dades, anem a parlar breument del concepte de la dieta planetària. Bé, un grup d'experts es va reunir i va sorgir aquest concepte de la dieta planetària. A partir d'aquí es va fer un informe i aquest informe va sortir aquesta petita gràfica que el que ens diu és com recomanem distribuir els aliments
per tal d'aconseguir apropar-nos cap a aquest nou concepte que estem parlant, que és el de dieta planetària, on el que busquem és la salut del planeta i alhora la salut de la població, que lògicament va lligat, no? Però m'interessa cuidar aquest planeta, però alhora, si cuido aquest planeta, segueixo aquesta dieta planetària, també estaré cuidant la salut de les persones. Una població més sana és una població que s'emmalalteix molt menys, per tant, és un objectiu realment molt important a nivell de salut. I si veiem aquí aquest plat, el que ràpidament veiem és que la meitat del plat ha d'estar present per fruites, per verdures, el que anomenem hortalisses. Per tant, un percentatge molt gran del que menjo al llarg del dia ha de venir d'aquí. I realment estem ingerint molt poca quantitat tant de vegetals, que venen del grup d'hortalisses, com el de fruites. Sabeu que hi ha una campanya que es diu 5 al dia, que promou que al llarg del dia fem 5 racions entre fruites i verdures. Jo que vaig molt a les escoles, els hi pregunto als infants, quina quantitat preneu de fruites, de verdures? Tots fan una fruita, tots m'aixequen la mà. 2 baixem una miqueta més. 3 baixem ja encara més. Hi ha escoles molt diferents unes altres, això també ho tenim clar. Però, ostres, 1, 2, prou bé, però 3 costa. I de verdures hi ha molta tendència, tant amb infants com també en adults en general, d'agafar la idea de que si ja he pres la verdura per dinar ja no em fa falta per sopar. Per tant, no arribo a aquestes 2 racions que són les recomanades de vegetals, sinó que en faig una. Per tant, realment, si estem recomanant que la meitat de la meva ingesta sigui de vegetal, és un percentatge realment important. Què més em diu aquest plat? Bé, em diu molta presència de proteïna vegetal, importantíssim, i reduir la proteïna animal, d'acord? Serien 2 dels conceptes. Si ja donem una miqueta més de detalls, ens diu important la presència de grans complets. Canvia totalment aquesta idea de que la pasta, el pa, l'arròs sigui majoritàriament refinat, no. Hem de buscar la fibra a l'alimentació. La fibra té un paper essencial amb la salut de les persones. És molt important i estem prenent molt poca quantitat de fibra, d'acord? Que també la trobem en aquests grups d'aliments. Molt bé, per tant, aquí tenim aquest plat de la salut planetària i el que us deia, aquest concepte va lligat no només a la salut del planeta, sinó a la salut de la població, en reduir moltes morts que venen per malalties generades d'uns mals hàbits alimentaris. Punts d'aquesta dieta planetària: aliments d'origen vegetal, molta presència, fruita, verdura, llegums, fruita seca, cereals integrals, importantíssim, d'acord? Quantitats modestes de carn i peix i de productes làctics. D'altra banda, també reduir el consum de vegetals rics en midó, perquè el que buscarem sobretot és potenciar això d'aquí, d'acord? La presència de fibra a l'alimentació, que com us deia és molt important. Reduir el consum d'aliments malsans, aquí s'enllaçaria amb aquesta activitat que heu fet de productes processats, reduir proteïna animal i producte de proximitat. És a dir, hi havia a l'exposició el panell aquell de l'alvocat i de la gamba, oi? Que és que clar, és que no ens n'adonem i anem a comprar sense saber d'on venen els aliments, no? I quantíssims quilòmetres fan per arribar a casa nostra. Per tant, producte de proximitat, producte de temporada, que també anem perdudíssims aquí de què hi ha cada temporada, i un producte sostenible, que el seu cultiu hagi estat sostenible. També es genera amb aquest informe aquesta piràmide on distribueix els aliments amb concepte de què he de prendre cada dia, què he de distribuir a nivell setmanal i quins aliments no poden estar presents cada dia perquè són de consum ocasional. Per tant, ja ho diu la paraula, consum diari, consum ocasional. Ben diferent. Per tant, sempre poso el mateix exemple. Cada dia puc prendre galetes? No. Cada dia puc prendre embotits? No. Ja sé d'on veniu, ja sé d'on veniu, que hi ha molt consum d'aquest producte, O cada dia puc dinar amb una llauna sense dir el nom comercial?
de beguda amb gas, no, d'acord? Doncs diferents exemples d'aliments que, si estan a dalt de tota la piràmide, no poden ser de consum diari. Molt bé. Feta aquesta introducció, ara sí, anem a veure accions. És a dir, ens situem, ens imaginem que tenim un restaurant, cadascú de nosaltres, sí? Quines accions podem fer per apropar-nos a aquesta dieta planetària que cuida la salut de les persones i alhora la salut del planeta. Anem a veure propostes. Hem parlat que un 12% del malbaratament alimentari es produeix en hostaleria, no? Podem malbaratar l'aliment de diferents maneres. Primer de tot, podem malbaratar-lo a nivell de producció. Sabem que hi ha alguns aliments que tenen molta merma, la carxofa. Vols la carxofa, el cor de la carxofa i te n'adones, ostres, quina muntanya que acaba sortint. O d'un carbassó vull un tornedor perfectíssim, clar, per obtenir-lo acabo llançant molt carbassó, no? Aleshores hem de fugir d'aquesta merma del producte, de llançar-lo i donar-li sortida, que hi ha moltíssimes opcions. Si hem fet una mala previsió dels plats que servirem, també podem tenir molta merma, clar. És molt diferent el que servirem en un dinar d'un sopar, entre setmana de cap de setmana. Per tant, si jo faig una mala previsió, puc tenir producte que si després no li dono sortida, doncs pot ser producte que s'acabi llançant. I el servei, és a dir, quan jo agafo el meu plat i el porto a la taula, es pot malbaratar aliment per aquí? Sí, moltíssim. Es pot malbaratar aliment perquè al comensal no es mengi tot el que li porto, perquè potser, per exemple, posi una panera de pa amb moltíssima quantitat de pa i no se la mengi, d'acord? Per tant, punt importantíssim, reduir el malbaratament alimentari. Tema de porcions. Bé, què és el que oferim al restaurant que tenim? Us deia, situem que tenim un restaurant cadascú de nosaltres, quin tipus de carta tenim, quin tipus de restaurant som, d'acord? I quin tipus de porcions poso. Alguns restaurants han optat per una estratègia molt interessant i és la de dir que el propi comensal esculli quina porció vol menjar, perquè pot ser que jo aquell dia no tingui tanta gana o que sigui una persona que mengi poc, o pot ser que sigui una taula gran i jo vulgui compartir l'aliment. Per tant, és molt important fixar aquestes porcions. Molts restaurants, la guarnició, segons quins restaurants, posem una guarnició enorme perquè es vegi un plat gran i així abundi el plat. Això es fa amb algun tipus de restaurants i al final aquesta guarnició s'acaba menjant o no. El típic exemple de les patates fregides. Per tant, important, quant de menjar servim al plat, és adequat, ens torna a menjar, no ens torna a menjar, perquè n'hi ha massa, està adequat. I també una estratègia és que fixem diferents tarifes i que el propi comensal esculli si vol un plat petit, un mitjà o un gran, que això hi ha alguns restaurants que ho estan fent i penso que és una eina molt interessant. El pa. Quines estratègies podem fer per, concretament aquí, reduir el malbaratament del pa? Primer de tot, parlem d'un bon pa, un pa qualsevol, no? Típicament el pa és un producte que hostaleria regala moltes vegades, no? A vegades no se li dona valor, es posa a la panera, es posen uns trossos de qualsevol pa, o al contrari, també ara estem anant cap a, ostres, busquem un pa de superqualitat, el servim, no? Posem poca quantitat, si en volen més tornem a omplir la panera, però és important que busquem estratègies perquè no es malbarati aquest pa. Estratègies, doncs el cobro a part, seria una opció. Segona estratègia, no poso una panera enorme, poso unes llesques de pa o unes porcions de pa i si fa falta el torno a reposar, no? Perquè s'acabi l'àpat i no quedi pa a la panera, d'acord? Donem-li el valor al pa que té, no? Perquè és això, com que és un aliment que es regala, és igual, és gratis, és així, no? Doncs poso qualsevol quantitat de pa i si no es menja, no es menja, no? Molt bé, dèiem, importantíssim, per assolir aquesta dieta planetària necessitem productes de temporada
i de proximitat. I a més, enllacem-ho també amb que tinguin un cultiu sostenible. Bé, aquí podem fer moltíssim des d'hostaleria. La nostra carta la podem perfilar cap a plats amb productes de temporada, de proximitat, que siguin sostenibles. Per tant, aquí hi ha un paper importantíssim a fer. I, ostres, potser hi ha alguns productes que a algunes èpoques de l'any no es poden servir. Doncs perquè no és de temporada aquest producte, s'ha de buscar altres opcions, no? I penso que té un valor molt afegit ara avui en dia això, i que el comensal ho valora molt, no? Ostres, és que estic a un restaurant del Prat i és que estic menjant carxofes del Prat. Que bé, no? I és un valor que pot ser molt positiu, no? Li podem donar aquesta volta. Estem oferint aquesta proposta, que és molt interessant a nivell de salut planetària, però a més també al comensal li estem donant aquest valor afegit. El que t'estic servint és d'aquí, és sostenible, sí? És de temporada, no? Perquè el que us deia, penso que avui en dia tots en general tenim molts dubtes de què és de temporada i què no és de temporada, perquè anem a comprar, tenim de tot en qualsevol època de l'any i anem molt perduts. I ja no ens en recordem si això és d'ara, si això és de... no? I a més tampoc sabem a vegades si comprem un producte, ostres, però això d'on ve? Ve d'aquí al costat o ve de l'altra punta del món, no? Molt bé, un altre punt clau molt important és el de reduir la proteïna animal, d'acord? Bé, aquí a nivell de nutrició us he posat un exemple d'un menú qualsevol que és de prop del meu barri, vale? Us llegeixo els plats, potser no es veu, no? Va, diu, primer plat, amanida variada, paella de mar i muntanya, cassola amb provolone, calçots i bacon, torrada amb espatlla de duroc i de segons, entranya de vedella, braó de porc, poeta de rap, truita de patata. Bé, proteïna, resumim, carn, peix, ous, sí? Tots ho tenim clar. També els làctics, també són proteïna animal. I després tenim proteïna vegetal, principalment les llegums, d'acord? Què passa? Que moltes vegades els restaurants, quan estructuren la carta, alguns d'ells posen proteïna a tope, moltíssima proteïna, perquè hi ha alguns plats que els posem a la carta com a primers, però nutricionalment serien com un segon. Perquè què entenem? Primer plat, verdura o hidrat de carboni, no? La nostra manera de menjar és primer plat, verdura, arròs, pasta, patata o llegum. Segon plat, carn, peix, ous. Pum. Després nutricionalment això pot ser més o menys equilibrat, depèn de l'estructura setmanal, però fixeu-vos-hi, aquests exemples estan carregats de proteïna. Amanida variada, bueno, si és una amanida tal qual, val, però com sigui catalana, embotit, mig ou, sí? I a més un tros de tonyina, pam. Realment, amb aquesta proporció d'una amanida catalana ja estic prenent més de la quantitat proteica que necessito per aquell àpat, imagineu-vos, I després ve el segon. Un altre exemple, paella mar i muntanya. Aquest mar i muntanya, realment, dèiem, dieta planetària, petites proporcions de carn i peix. Per tant, amb aquesta proporció de carn i peix d'aquesta paella ja tinc prou a nivell proteic. Cassoleta de provolone. Aquí la verdura no es veu per res, proteïna, i l'altra torrada, però amb paletilla, més proteïna. I me'n vaig als segons. Vinga, proteïna, carn, peix o truita. Proteïna. Veieu els exemples? Mireu aquests exemples que he posat aquí. Plats que jo moltes vegades em trobo en els menús de primer plat. El remenat d'ou, no? El revoltillo. De vegades et posa amb espàrrecs verds. Val, però els espàrrecs verds la presència és molt poca. Què és això? Ou, proteïna. Croquetes, si les poso de primer plat, més proteïna. Un altre exemple de plat proteic que posem a dalt, sí, en primer plat, però que realment és proteïna. Canelons. Els canelons, proteïna animal, si són de carn. Amanida catalana, aquest que us he dit, ous farcits i la paella de carn o peix. Realment podem reconvertir tots aquests plats i fer altres alternatives i combinar bé els aliments. I aquí, si jo tinc el meu restaurant, jo trio, no?, què poso a la carta, si tinc un menú, què poso de primers, què poso de segons. Per tant, aquí puc fer moltíssim, moltíssim.
i si fixes, no té res a veure unes cartes amb unes altres, hi ha menús carregats de proteïna, altres que ho fan molt bé i equilibren molt bé els plats entre si, d'acord? Però típicament tenim un excés proteic i prenem moltíssima quantitat de proteïna. Molt bé. Què més hem de fer per assolir aquesta dieta planetària? Oferir plats amb proteïna vegetal, d'acord? Buscar receptes amb aquesta proteïna vegetal, sobretot em centro en la part de les llegums, d'acord? Per buscar alternatives i fer propostes diferents. Amb la dieta anterior, doncs oferir unes croquetes vegetals, uns canelons vegetals, l'amanida catalana, donar-li la volta i fer una amanida amb opcions vegetals i treure aquesta part d'embotit, la paella fer-la de verdures, o si la faig de carn o peix, davant posar una crema o una amanida, per fer aquest equilibri nutricional. Exemples, milers, moltíssimes. Es poden fer coses molt, molt xules a nivell de proteïna vegetal i fer plats molt, molt interessants. Ús de processats. Què prenem de processats a casa? Colacao. Què més? Refrescos. Postres. Molt bé. Això és el que fem a casa. Però i a hostaleria? Quines opcions hi ha? Doncs moltíssimes. Realment, clar, aquí també depèn de cada restaurant, quina és l'oferta gastronòmica, com és la carta que s'ofereix, però penseu que a hostaleria s'utilitzen moltíssim, des de salses preparades, concentrats, postres, coses precuinades, d'acord? Per tant, aquí, evidentment, què ofereixo, què compro i què li acabo oferint al comensal, per tant, reduir aquest processat d'hostaleria. L'aigua. Hi ha l'exposició, aquesta part tan interessant de totes les ampolles d'aigua, d'acord? Doncs a hostaleria podem fer també moltíssim. Quina aigua oferim a la nostra carta? Busquem això, és que realment la quantitat de plàstic que acabem retallant és altíssima i és una acció super fàcil de fer, super senzilla. Trec les ampolles de plàstic i me'n vaig a aquesta ampolla que la puc netejar i la puc anar reutilitzant. Per tant, és una acció molt, molt, molt fàcil. Si comptéssim un restaurant que ofereix plàstic i fa el canvi, ens quedaríem al·lucinats de la quantitat de plàstic que estaríem no utilitzant. Bé, aprofitem-ho tot, agafem aquest concepte que avui s'està parlant tant, del vegetal, la fruita, la verdura, tots els productes en si, donar-li sortida a tot el producte, buscar alternatives i que hi hagi aquesta merma la mínima possible, i donar sortida i buscar opcions de receptes en parts d'aliments que típicament no fem servir. Això és molt important, també que eduquem a la població, aquest malbaratament que fem a les llars. Vinga el porro, quan veus que vas a comprar-lo i diuen treu-me la part de dalt, i agafa la part de dalt, pam, es llença. Ostres, quina llàstima, perquè la podem utilitzar per un brou vegetal, aquesta part. Bé, una altra acció interessant és el programa MET. El coneixeu? Qui el coneix? Bé, és un programa del Departament de Salut de l'Agència Catalana de Salut Pública, que el que busca és ajudar que els restaurants ofereixin una carta amb propostes mediterrànies i equilibrades, d'acord? Fan un anàlisi de la carta d'aquest restaurant i els hi fan una proposta de millora per tal que l'oferta gastronòmica sigui equilibrada, doncs no fem aquests errors nutricionals de posar tanta proteïna, posem més verdura, més vegetal, busquem opcions de cereals complets, busquem opcions de llegums i els restaurants es poden certificar i tenir aquesta certificació d'AMET per tal de dir el meu restaurant ha estat revisat i compleix amb aquestes recomanacions de la dieta mediterrània. Molt interessant, com una proposta per tal de, ostres, soc un restaurant i milloro la meva carta i a més m'ho certifiquen, que ho estic fent bé, que he treballat aquesta carta i estic fent una proposta molt interessant. Bé, i els envasos que utilitzem? Clar, imaginem,
tenim una proposta de iogurt de postres, sí? Tots vosaltres veniu al meu restaurant a dinar. Fixeu-vos a de plàstic que genero si us dono un iogurt a cadascú de vosaltres o si agafo aquest envàs, inclús hi ha envasos, avui en dia ja que són molt més sostenibles que aquests, sí? I us ofereixo el iogurt utilitzant aquest envàs més gran. La quantitat de plàstic que estic fent servir generant no té res a veure. Això és una acció que es fa, per exemple, molt a les escoles i és superinteressant. Potser tots nosaltres ens menjaríem un iogurt fàcilment, no? Però és veritat que, per exemple, als infants no tots els agrada el iogurt i no tots mengen un iogurt sencer. Aleshores, clar, si els dono un iogurt a tots vosaltres, potser la meitat en deixeu la meitat. I és malbaratament, ja no estem parlant d'aquest plàstic, sinó malbaratament alimentari. Quan iogurt acabo llançant. I aquí puc gestionar la quantitat i oferir-te a tu un iogurt sencer i a tu mig, no? I en restauració, bé, doncs potser no posem els 125 mil·lilitres que té un iogurt, sinó que em poso 100 perquè, ostres, he vist que amb 100 i combinat amb una mica de fruita tinc un postre molt més interessant, que surt millor i la gent se l'acaba. Això també és anar observant, no? Però ho he posat en aquests dos sentits, en tema de plàstic i també en tema de quantitat de producte. I aquí també molt interessant i molt important, formes i mides. És una llàstima que ens haguem acostumat a això, perquè això és el que busquem, sí? I com a consumidors i com a restauradors, no? Hi ha molt a fer. Hem de donar-li valor a això, que és lo normal, que és el que fa la natura, un carbassó tort, un carbassó amb cops, no? Si busquem aquesta perfecció, que tots els carbassons que m'arriben al restaurant o tots els carbassons que vaig a comprar a aquest comerç són exactament iguals, això no és normal. Ni tampoc és normal això, el tomàquet no és brillant, tot igual, tots els tomàquets pesen el mateix, el tomàquet és així, és amb deformitats, algun cop, algun tros de pell més gruixuda, no? Per tant, ostres, aquí, en aquests dos àmbits, a nivell personal i a nivell de restauració, anem a donar-li valor a això, perquè veiem que una gran part del malbaratament alimentari a nivell mundial es produeix per això, perquè jo estic triant l'altra opció, sí? I clar, sabeu que les carbasses, no? Quan arriba Halloween, sí, està molt bé, agafem la carbasseta, la buidem, posem l'espalmeta, però fixeu-vos-hi els grans comerços com són les carbasses, rodonetes i totes exactament igual. Fugim de comprar això. Com a consumidors, si demanem l'altre, és el que ens acabarà arribant, perquè clar, podem dir, ostres, però és que això una mica és culpa nostra, no? Perquè estem comprant aquesta carbassa i estem exigint que el comerç ens doni aquesta carbassa perfecta. Ja, però és que les carbasses no són així, ni les patates són totes perfectes, ni les pastanagues tampoc. Per tant, en aquests dos àmbits, a nivell de restauració, a nivell personal, hem de buscar aquest tipus de productes. Els productes naturals, no? Els que la terra ens ofereix, que són així. Bé, cuina d'aprofitament. Trobem moltíssims recursos avui en dia, però també ens pot passar, no? Dèiem abans, ostres, tinc un excedent de producte, pel motiu que sigui, però tinc massa producte, donem-li sortida, donem-li un altre ús culinari, no? El plàtan, el típic exemple. Bé, doncs si tenim molts plàtans així, molt madurs, molt tous, doncs fem un batut, fem un pastís de plàtan, fem unes galetes amb plàtan, no? Donem-li sortida al producte i reduïm aquest malbaratament alimentari amb aquestes propostes de cuina d'aprofitament, no? Tant pel producte que se'n fa malbé com també pel producte que no li dono valor i no li dono un ús culinari que realment el té, no? Com hem vist a l'exemple del porro, no? La part de dalt, no? Que moltes vegades no li donem sortida. Molt bé, i ara ja anem arribant a la part final de l'exposició. Us he posat aquesta part, no? De què fem si sobra menjar. Bé, la llei ha canviat, no? Sabem ara que la gent està agafant aquest hàbit de que si sobra producte me l'emporto a casa.
abans estava super mal vist això, sí o no? Era com a, ostres, he de demanar que sobri menjar, perquè teníem la idea, si sobra menjar, posa'm el que li donaré al gos, és així, no? Posa'm els ossos i aquest tros de carn que m'ha sobrat, que li donaré l'animal que tinc a casa. Ostres, que bé que ara estem canviant aquesta idea, que ja el propi restaurant et diu, t'ho poso, no, per emportar? Ja no t'ho pregunta de tu vols emportar, sino que ya te digo, t'ho poso para emportar, ostras, que bé, ¿no? También hay muchas aplicaciones que lo que hacen es, al final de la jornada, lo que sea para tirar. Sí. ¿Cómo? Sí, esa aplicación te lo rebajan a un precio bastante bajo, a lo mejor lo que antes costaba 5 euros te lo dejan a 1. Sí. Y tú al final de la jornada puedes decir y recogerlo. Y así ahorras comida y... Bé, les freques no sé quin dia és que a partir de la tarda quines per... És una... Mira, és una proposta, l'he posada com una diapo, super interessant, aquesta d'aquí, no? Venda d'aliments a preu reduït. Ostres, que bé que hagin sortit aquestes alternatives, no? Per tant, també seria una opció. També hi ha altres accions que també he posat aquí, no? La donació d'aliments, que ja s'està posant molt en marxa també, no? Perquè el que sobra als comerços doncs, també es pugui derivar a aquesta venda a producte de preu reduït, però també donem-li un valor més social i busquem entitats que puguin gestionar aquests aliments i donar-li aquesta sortida i reduir al mínim aquest malbaratament alimentari. I a més estem, ostres, fent aquesta proposta com aquesta, les trobo molt, molt encertades avui en dia i penso que s'estan donant molt de valor. Molt bé, i què en penseu d'això? Tenim aquest titular, diu: es passen demanant menjar en un bufet lliure de Lleida i acaben pagant gairebé 200 euros. Els joves clients han publicat un vídeo a TikTok que s'ha fet viral i els ha plogut les crítiques per la seva actitud. Ho sabíeu, aquesta notícia? L'havíeu vista? Sí, pel TikTok. Bé, doncs això, un grup de joves van a un restaurant de bufet lliure i a la carta hi havia l'especificació: si vostè demana molts plats i no se'ls acaba, cobrarem 5 euros per plat, o 3 euros, o el que sigui. Us heu trobat alguna vegada? Sí, no? Restaurants asiàtics, no? De sushi, de bufet lliure, no? Eso es el collo o cosas así. Sí, exacte. Doncs què vam fer? Bé, doncs vam voler fer la gracieta de fer un vídeo, publicar-lo a les xarxes socials, que ho veu tothom, i menjar gratis, és igual, si pago 15 euros, anem demanant, doncs al final van acabar pagant aquesta multa, d'acord? Què en penseu d'això? Que està bé. Que eso es el karma. És el karma. Bueno, és una acció, potser algú la pot trobar una mica agressiva, no? De dir, què m'estàs dient? A sobre que pago uns diners que hagi de pagar un extra? Però bé, estem ja concretant un tipus de restaurant, no? Que és un bufet lliure. Ostres, és que li hem de donar valor als aliments, no? Per molt que sigui un bufet lliure, agafa el que vulguis. És que hi ha gent que va allà com si no hi hagués un demà. Clar. Jo és que pots aixecar una altra vegada, saps? Que ningú t'ho prohibeix. No, pero la cosa es que yo por ejemplo, cuanto menos me levante mejor. Y así me lo como de una semana, ya está. Eso sí, bé, aquí enllacem amb aquesta idea de, ostres, no li donem valor a aquests aliments. Aquest aliment que ha arribat a taula, algú l'ha cuinat, algú l'ha anat a comprar, algú l'ha produït, algú està pagant el lloguer d'aquest restaurant, la llum, ostres, són molts, no? Molts factors. Per tant, bueno, és per reflexionar una mica, no? Però per adonar-nos de que si volem que vingui algú al nostre restaurant li doni valor, no? Els plats que estem servint, doncs també donem valor a aquest producte que ha arribat a taula, no? I que ha fet un procés molt llarg, no? Fins a que ha estat cuinat i que l'estem ingerint. I per acabar ja amb alguns recursos interessants, us ensenyo aquesta guia, la coneixeu? Que és la guia de petits canvis per menjar millor. És de l'Agència Catalana de Salut Pública i és molt interessant perquè el que ens diu és quins canvis petits, és a dir, senzills, que no són molt complicats, podem fer a la nostra alimentació per tal d'apropar-nos cap a aquesta dieta saludable, no? I fa moltes propostes
factibles, penso, no? Perquè jo sempre quan faig un assessorament, no, a nivell privat, doncs una persona que ve a la meva consulta i diu, mira, doncs vull aprendre a menjar millor, què faig? Hem d'agafar la idea de que hem d'anar cap a petits canvis, no podem pretendre demà ja menjaràs bé, mira, demà fas tot això diferent, això té molts números de fracàs total. No, el problema es que comemos con los ojos a la hora de ver un entrecot de medio kilo, pues dices, se te llena la boca de agua. En cambio, pues a lo mejor no te lo puedes acabar y lo acabas tirando. Y otra cosa que pasa mucho es que nos puede la avaricia también. Que vemos una cosa que a lo mejor nos gusta, pero juntado con otras cosas que nos gustan, a lo mejor no nos comemos todas. Y después la tiramos. Y eso tampoco puede ser. Y aparte también no comemos para subsistir, sino comemos para cebarnos. Y eso es otra cosa que también hay que cambiar. A menos más que nada por el tema de alimento, también por propia salud mental, salud física. Bueno, hem d'aprendre a cadascú de nosaltres a tenir ben regulada la sacietat, no? La gana, que això també podríem parlar, no? Sobre la gana que cadascú té, per què tinc aquesta gana, és una gana emocional, és una gana real, no? Bé, doncs és una guia molt interessant, us la recomano, és gratuïta i dona moltes idees. També la plataforma Aprofitem els aliments és una plataforma que posa en contacte entitats i persones per tal d'evitar el malbaratament alimentari. I m'agrada perquè té un apartat a la pàgina web de recursos on hi ha tot d'informes, guies, material audiovisual i receptes de cuina d'aprofitament. I penso que pot donar moltes idees, doncs si us voleu aprofundir en cuina d'aprofitament o veure algun reportatge, doncs hi ha moltíssim material. I després aquesta guia, que és supernova, concretament és del desembre del 22, que és de la ESAN, del govern d'Espanya, a nivell de salut, i són les recomanacions dietètiques saludables, però agafant aquest nou concepte de sostenibilitat. Per fi apareix per primera vegada, o de les primeres vegades, no?, que estan apareixent a les guies i amb gran, amb negreta, el tema de la sostenibilitat. Dono recomanacions de dieta saludable, però agafant aquesta idea sostenible. I acabo amb aquesta imatge, no?, de que penso que tots podem contribuir a nivell personal moltíssim, no? Ja no parlo a nivell de restaurants, que hem vist, ostres, moltíssimes idees i potser algunes m'he deixat. Podem fer moltes accions, però també cadascú de nosaltres, no? Per donar valor als aliments, donar valor al que suposa que arribi un plat a taula, no? Ostres, he anat a comprar, he cuinat aquest producte, ha tingut un cost i aquest cost a mi m'ha generat un esforç, no? Guanyar aquests diners. I, ostres, doncs no agafo la poma i me la menjo una miqueta i la llenço, no? Que això moltes vegades s'acaba fent, no? I reduïm aquest malbaratament alimentari, superimportant. A nivell personal podem fer moltíssim, no? I sobretot donar aquest valor als aliments que el té. Doncs us deixo aquí les meves dades, la meva pàgina web, tallerdegastronomia.com, el meu Instagram per si algú li ve de gust seguir-me, Cristina Via DDN, i aquí vaig penjant diferents accions que faig. Perdona, encara tenim alguns minutets abans d'anar a dinar, així que si voleu fer algun comentari... Sí, ara si voleu podem fer alguna pregunta. Vostè té molta gana. Teniu gana ja, no? No, però són 5 minutets, només perquè abans a les 2 no ens serviran el dinar. Doncs ja està. Jo sí volia fer un... No, és que... Bueno, gràcies. Sí, dubtes, preguntes que tingueu. I també us passaré al llistat, només dir-vos de totes aquestes accions i actituds, no?, que la Cristina ens estava dient de com podem ser més sostenibles a nivell de cuina, no?, pensant en el nostre restaurant del futur. Bueno, vosaltres esteu estudiant per això. Què és el que creieu que és més fàcil i què seria el més difícil? O sigui, hem parlat, no?, de reduir el malbaratament, d'adequar les porcions, de
tenir una oferta gastronòmica en productes de proximitat, en productes de temporada. Hem parlat de reducció d'envasos, de disminuir els processats, d'aprofitar-ho tot, de fer aquesta cuina d'aprofitament. Per vosaltres, així a nivell de cuina, què és el que seria potser el més fàcil i el més complicat? Així, ja parlant d'un restaurant, què és més fàcil? Tenir productes de prop, de temporada o... Ultraprocessats és el més fàcil o el més difícil? O sigui... Ok, tallar, o sigui, evitar els processats, sí? Bueno, disminuir els ultraprocessats... Bueno, està molt bé, no? Pues perquè no vols ofertar potser aquest tipus de productes, però penso que es fan servir molt, no? Perquè és que són superràpids, les croquetes congelades, les patates, no? Ja tallades perfectes, però bé, clar, si vols oferir una cosa de qualitat és molt fàcil, no? No ofertar-lo i no... I Hugo, també no vigilem amb el tema dels ultraprocessats, perquè moltes vegades ara que està justament amb aquest tema de la reducció de la carn, estem trobant al mercat molts productes que són succedanis càrnics d'origen vegetal i que són ultraprocessats, que són una massa ahí de farina de pèsol amb soja i no sé, tropecientos colorants, que també són menjar ultraprocessat. Sí, clar, això també ho hem de vigilar. A les escoles, per exemple, s'està donant molt èmfasi reduint proteïna animal, però clar, ho estem canviant per un producte vegetal però ultraprocessat. L'hamburguesa ja feta i precongelada, vegetal, les croquetes. Per tant, clar, busquem aquest canvi, però fem-lo bé, reduir proteïna animal però buscant aquesta proteïna vegetal saludable, perquè si és vegetal però ultraprocessada seguim anant malament. I al supermercat vosaltres veieu el tema dels embotits, que no són embotits, no porten carn, alternatives vegetals. Però mireu, fixeu-vos als ingredients, perquè a vegades tenen 20 ingredients i doncs potser estaria bé, de tant en tant menjar un embotit de debò, i que no pas una cosa ahí amb 20 coses que ni sabem ben bé de què són. Què més? Quines accions penseu que són això fàcils de dur a terme, o algunes les veieu molt complicades, o en general penseu que totes les que hem anat ensenyant són força factibles? ¿Sí? Son factibles, lo que pasa es que no interesa. No interesa. No interesa más que nada porque se pierde un dinero que las empresas pues más que nada quieren. Si no, se haría fácilmente. Bueno, penso que si el consumidor canvia i li dona aquest valor, ostres, que bé que aquest restaurant m'està posant l'ampolla de vidre, i el consumidor ho veu això com un avantatge, per tant eduquem el consumidor perquè això ho vegi com a una cosa positiva, ostres, que bé, aquest restaurant m'està oferint porcions, que bé, perquè jo puc triar, és que jo el menú aquest que m'estan donant no me l'acabo, Quan el consumidor ho vegi això com un avantatge, penso que ja no serà tan esforç a nivell de restauració de fer totes aquestes propostes. Jo penso que el problema potser és que sempre es posa el focus al consumidor final i també hi ha poques persones que poden fer molt en tema estats i tal, i aquí sembla que sempre es intenta carregar la motxilla al consumidor final, i els que realment poden legislar i poden promoure lleis que ajudin molt més en tot això, doncs amb aquests sembla que no els hi baixa la cosa, i el pes sempre és pel consumidor final, siguin senten culpable a l'hora de tirar menjar, a l'hora de segons què compres, però legislant també seria més fàcil, o entre tots. Exacte, fer lleis més dures, amb la publicitat, amb el malbaratament alimentari, està clar que com a consumidors tenim molta feina, però els governs també en tenen moltíssima. Almenys a Catalunya tenim aquesta gran sort de la llei del malbaratament, per evitar reduir i evitar les pèrdues al malbaratament alimentari, que és una llei pionera, no només a nivell d'Espanya, però també si comparem amb la normativa que tenim a altres països europeus, sense dubtes el que estem fent a Catalunya és molt innovador, perquè estem prioritzant
reduir el malbaratament alimentari em origen que no pas a la qüestió de derivar les sobres, no? Que això també és superimportant. I una cosa que no s'ha vist amb l'exposició i he trobat a faltar també és els supermercats. Es tiren moltíssim menjar als supermercats, moltíssim, i no he vist enlloc que ho posés tampoc. I tu surts un dia al vespre en qualsevol supermercat, tiren una quantitat de menjar indigent i és que a part moltes vegades hi ha gent que està fora esperant el menjar aquest i agafen lejies i tiren per sobre perquè després aquesta gent no ho pugui agafar. Que vull dir... I mira que hi ha una xarxa impressionant de recursos, de maneres de que aquest menjar que es derivi a serveis socials, a entitats socials, no? Amb famílies en risc d'exclusió, d'aquest menjar arriba a banc d'aliments i encara trobem aquesta situació de veure les escombraries allà plenes de... Però suposo que si està caducat, no? En teoria no ho poden donar. Bueno, és que la data de caducitat potser s'hauria de modificar o treure o canviar, perquè hi ha moltes dates de caducitat que no són reals. O consum preferent. Sí, consum preferent i data de caducitat són dos conceptes molt diferents. Però és veritat que a nivell de supermercats hi ha alguns que ja fan molt bona feina i ja deriven aquests productes. Perfecte, molt bé, però n'hi ha d'altres que encara ho han de treballar, això, està clar. Però sí, clar, hi ha aquesta idea de que el consum preferent ja no és apte, sí que és apte encara, doncs donem-li sortida i busquem solucions. En aquest sentit, la plataforma aquesta que us he ensenyat, Aprofitem els aliments, és molt interessant perquè fa moltes accions. I de fet el Too Good To Go, que el company havia comentat de l'app, ells tenen una campanya que moltes empreses s'han adherit així voluntàriament, que es diu mira, huele i prueba, com tres etapes, perquè a vegades trobareu el segell, el logo del Too Good To Go, i amb aquestes tres fases, diguéssim, abans de llançar, primer què fem? Primer mirem el iogurt, un clàssic, mirem, ostres, està caducada, ha passat un dia, o 3, 4 dies. Primer mirem, té bona pinta, té una pinta lá. L'olorem, què? Fa bon olor, normal, provem i està bo, doncs està bo. Hem de vigilar molt aquesta diferència de consum preferent, data de caducitat, perquè sí que hi ha coses que un cop estiguin caducat, no podem, però d'altres que hem d'examinar una mica abans de llançar. Això és una responsabilitat com a consumidors. Alguna pregunta més? Algun dubte? Si a nivell nutricional que tingueu, a nivell gastronòmic? Una cosa, sí que... És veritat això de que si menges carn, per exemple, després de postres no pots menjar una fruita perquè la combinació a l'estómac no és gaire saludable, o és mentida? No és cert. De fet, a nivell alimentari hi ha molts mites a nivell d'alimentació i una mateixa idea, gent la té entesa d'una manera, altra gent d'una altra, però a nivell de... a l'hora de comer podemos empezar por el postre. Bueno, hi ha països que ho fan, a nivell de cultura gastronòmica també hi ha moltes diferències. Hi ha països que comencen amb la fruita i després segueixen amb l'àpat. Jo sempre dic a nivell nutricional, si no et dona cap problema digestiu, la fruita aquí culturalment la prenem de postre, ja està, i a nivell nutricional està perfecta. Però és veritat que hi ha gent que li agrada millor més prendre-la al principi o li senta millor, vull dir, pot ser. El fet de menjar, si menges carn, la fruita no la mentis després. Això és una idea errònia. Y otro ejemplo es, tú cuando te vas a hacer un batido de fruta, la trituras la fruta. Sí. Al triturar la fruta pierde todos sus nutrientes o eso no, els nutrients que entren al cos són els mateixos. El que passa... el valor nutricional és el mismo. Sí, la digestibilitat, és a dir, com digereixes aquell aliment és diferent. Tu pensa que estàs prenent un aliment que ja estàs triturant, què fa la boca? Començar a triturar els aliments, sí? Comença a treballar la digestió, ja des de la boca, ja ho sabem, no directament a l'estómac. Per tant, realment els nutrients que estàs aportant són els mateixos, però com el cos digereix sobretot aquests sucres, aquí sí que hi ha diferència, perquè és com si donessis a l'aliment ja una mica treballat, sí? Una mica triturat. Es como, por ejemplo, la carne cruda, no es lo mismo comerse carne cruda que ya hecha, ya tiene una fermentación. Jo tengo una pregunta. Però un moment amb això, també és diferent l'estona que trigues a prendre't un batut a una fruita.
I aquest també és un altre punt clau. Si jo agafo una fruita, la vaig mastegant, me la vaig menjant a poc, o agafo un batut i me'l prenc en 30 segons. I també el tema de la fibra. Que és més sant. Sí, i la fibra també és diferent. Val? És a dir, com el cos treballa els sucres i també aquesta fibra d'aquest aliment. Val? Per tant, aquí sí que hi ha diferències, però hi ha alguns nutrients, per exemple, a nivell de vitamines o minerals que són exactament iguals. A nivell d'absorció de vitamines i minerals, igual. Però segurament acabaràs prenent molt més de sucre, perquè una cosa, imagina tu, per fer un suc de taronja, quantes taronges necessites per fer un suc? Clar. Però tu no menjaràs 2 o 3 taronges senceres, no? Aquest és el punt, acabem menjant molta més fruita i molt de més sucre que no pas si mengessin. Sí. I estem també diferenciant d'un batut on tens tota la fruita al 100% perquè l'estàs jugant amb un pime, o estem parlant d'un batut on has exprimit, sí? No, un plàtan i llet o freses, no? I trituro. La digestibilitat de menjar-me el plàtan, les maduixes i la llet per separat és diferent, però les vitamines, per exemple, que aportaràs al final són les mateixes, però la sacietat també és totalment diferent. No té res a veure l'estona que trigaré en menjar-me el batut tot junt, sí? O el batut per separat, és a dir, primer la plàtan, després les maduixes i després el got de llet. Clar, hi ha diferències. S'atipa més, clar que sí, és que la sacietat és del que m'estic menjant, el que m'atipo és el que estic menjant, però també de com ho estic menjant, l'estona que estic trigant a menjar-m'ho, i també és molt visual. Si jo menjo un plat de macarrons mirant la tele, no em sacio perquè no m'entero del que estic menjant, no estic veient la porció, i la sacietat té un paper molt important a nivell visual, moltíssim, de ser conscients. Es lo mismo comerse una pata poquito a poco que en un batido de una sentada. El cuerpo como que no lo asume de la misma forma. Y una pregunta, sí. Y por las personas que no comen proteína animal, sí, pues tendrían que comer muchos legumbres y esto para cumplir su proteína diaria, o cómo? Sí, tendría que haber el equilibrio con esta proteína vegetal, pero se puede cumplir súper fàcilment. Ja, però claro, amb la soja? No, amb llegums en general, amb fruits secs. ¿Y el tofu? El tofu es una opción de comer legumbre, pero en forma de soja. Tiene mucha proteína, sí. Pero claro, una persona, sí, tipo, su proteína diaria sería depende de su peso, ¿no? Tipo, ¿cuánto pesa y eso? Depende de las características a nivel de altura, de peso y también a nivel de actividad física, ¿vale? Esto determina la ingesta proteica que necesitamos, pero realmente para funcionar bien la proteína que necesitamos es pequeñita, no necesitamos unas grandes dosis proteicas. ¿Sería más carbohidratos que proteína? No, equilibrarlo. Es que para que una alimentación sea equilibrada tiene que haber los hidratos suficientes, las grasas suficientes, las proteínas y las vitaminas, los minerales y la fibra adecuada. Entonces la pregunta es, ¿puedo comer de forma saludable con proteína vegetal? Sí, también con proteína animal, pero equilibrando bien, haciendo un buen equilibrio. Porque una persona que no quiera dejar de comer proteína animal tendría que ir a un nutricionista, ¿no? Porque ¿cómo lo hace solo? Es que una persona que quiera hacer este cambio, si no se informa muy bien, es difícil que haga una dieta equilibrada. Porque normalmente los vegetarianos sí se toman con sus proteínas y esto porque no lo van a encontrar todo en unas legumbres. Claro, buscan un equilibrio. Claro, es que realmente todos en general necesitaríamos un asesoramiento nutricional para personalizar la dieta y ofrecer realmente lo que necesitamos. Però, claro, és veritat que una persona vegetariana busca, no, aquest assessorament, doncs, perquè s'ha informat, té molts dubtes, vol fer-ho bé, però també podem fer una dieta vegetariana desequilibrada, és veritat, o amb molts ultraprocessats, o amb un percentatge d'hidrats de carboni altíssim, que això també trobem, vull dir que també podem desequilibrar. Però es pot fer una dieta vegetariana saludable? Sí, i tant, i tant. I amb proteïna animal també, però adequant-la i agafant aquest concepte de salut planetària, no? Per tant, buscant aquesta reducció de proteïna animal, que és un dels punts claus en general que tots hem de complir.
I parlant d'això, trobareu una opció, ara anirem a dinar i hi haurà una opció també als que, perquè sabem que hi ha vegetarians d'aquest grup, però tots els que també no siguin vegetarians, aquí al nostre restaurant sempre també hi ha una opció vegetariana per anar combinant. I si us plau, està circulant el full, no? Perquè poseu les vostres